Hola, xateta, que contenta que me telefonis. Que me contes? Mira, bé. Què vols que te digui? Estic bé perquè què t'he dit? Clar que estic bé, però el que estic és feta pols, regotada. És que jo penso molt en tu. Ai, xata. I després de tota la setmana, avui ha estat un dia... Ha estat un dia terrible. Vas pels passillos, te trobes a la gent, anàvem tots, amb les bates fins aquí, les mascaretes que mos tapen, el gorro, només mos surten els ulls, les ulleres que s'empanyen per la mascareta. Vas pels passadís, veus gent d'en fora, te'l mires, i penses, i qui serà? I clar, i així que mentre mos anàvem atracant, com que no sabem qui som, mos miram i amb els ulls, ai, Anna, ai, és la Joana, sí. Pues així funcionam. Escolta, però no t'atraquis a ningú, Tu fet-te'n fora, No, mantenim les distàncies, hombre, vegis, anem aferrats pels passadissos, quan hi ha dues persones i veiem que mos anem a creuar, mos posem a aferrar amb el cul a la paret i l'esquena i passam així. Com no fotis! Ai, que va! Però sol el que hem de fer, sol el de menys. El que és que ja estic molt cansada. Bueno, dona, has de tenir paciència. Has de tenir paciència si estàs a l'hospital. Bueno, tu ja ho saps. La gent s'està tornant paranoica en tota aquesta història. I jo no me falta res més. Ja ho saps jo, que ja ho som paranoica de sí, que sempre li dono voltes i ja m'agafen a capelló, tu ho saps. Ai, mona. Clar, jo si t'hi tingués aquí te faria una versadota de les meves d'aquestes, una que t'exprimiria tot el suc. Tu saps que jo per poca cosa ja me deprimesc. I ho tinc mal de passar. Jo som una dona alegre i m'agrada anar d'excursió i passejar, però és que surts de l'hospital en tot aquest ambient, tornes a casa i estic tota sola. Bueno, però tens que fer qualque cosa. Ara hi ha pilates online i gimnàsia i hi ha d'això d'aeròbic i coses d'aquestes. Jo és que, clar, jo avorrim molt perquè entre cuinar, entre fregar, entre la terrassa... Que te dono un abraç, no t'ho dono un trasto d'aquest i una videoconferència, per molta cara que te vegi, no t'ho dona, no. I a més, com que faig feina a l'hospital, som personal de risc, més por encara me fa haver-me d'atracar qualcú. I és més, però si te té molt mal de pensar, no puc dormir. Escolta, jo si vols te prepararé un tianet d'aubergínies i un tianet de patates en tomàtica en el forn, amb el pa ben ratllat damunt i amb una mica d'all i amb una mica de julivert, que saps que jo me queda molt bon al forn, que fa aquella coseta, no t'ho vull dir secret. Jo aquí tant més, cuinar per 4 com cuinar per 6. Jo si vols te faré un tianet. Ai, tu, nieta meva, menys mal que ets aquí. Però ets aquí, ets allà. Bueno, qualque bona notícia me tens que contar, no? Qualque cosa bona hi haurà, no tots seran malalts, qualque doctor que sigui guapo. Va, que saps que jo m'agrada aquestes coses, que m'agrada molt el xafarderum. Veus com em fa riure? Ai, ara tinc una mescla de... un nus en el coll i ganes de riure per lo que me dius, però... Conten coses de tu. Sí, que te tinc que contar. Aquí, que nostra, ja veus, els al·lots i tot el dia en la tele i en la play, videoconferències amb els amics i aquí és més del mateix. I la casa a tothom li cau damunt, però és que ningú fot un brot i aquí jo m'aixec de matí i tinc que lavar la roba i tinc que fer les rentadores i tinc que fer el dinar i clar, i tot es té que desinfectar molt bé. I tot en lleixiu. Ets una crac, tia. Ets una crac. Ai, ara trobo que m'estaven telefonant. Ai, que esperin, que ara els he dit que xerres amb jo. Clar, que esperin. Que esperin. Bueno, res. Ai, mira. Trobo que és ma mare que me crida. Ai, mira, t'hauré de penjar perquè si no li contesto d'una es comença a posar nerviosa i... Clar, ta mare. No, clar, allò de ta mare. Ai, sort que tens de la cuidadora aquesta, Que té molta paciència, perquè ta mare dona-li de menjar a part,
No vegis que me les munta. Cada dia. I que estàs bé, i que tens febre, i que tens tos, i que hi ha més malalts nous, i quant de malalts hi ha, i que són molt majors els que hi ha. No vegis cada dia el que tinc que aguantar de les telefonades de ma mare. Espera. Ara m'està tornant a telefonar ma mare, veig, me surt el missatge. Sí, li tenc que telefonar. Escolta, carinyet, de moment un beso molt gros i mos tornem a telefonar més tard, un altre dia, vale? Gràcies per haver-me alegrat aquest capvespre. Beso! Adeu! Toni Polit, com estàs? Que ves d'aplaudir el balcó també? Vinga, hem d'animar, que ja hi queda menys. Escolta, van quedar que demà te duc la compra? Sí, ja l'espero, m'ho deixaràs a la porta. Sí, ara ja mos deixen sortir un poc, però encara no mos podem atracar, no. Van quedar ous, madalenes per fer muetes i paper higiènic. Paper higiènic? Ah, paper higiènic! Sí, paper de cul. Paper de cul! Aquest, i demà t'ho duc i t'ho deixes a la porta, com sempre. Vinga, escolta, que ara aprofit que no hi ha l'Àlex per dir-te que aquest dissabte ell fa anys i li volem fer, li vull fer un vídeo en el que tots els amics i familiars li desitgen els molts anys, vale? Ja que no ho podem celebrar com ens agradaria, doncs de qualque manera que et senti un poc més acompanyat. Sí, jo el vull felicitar, sí, però m'hauràs d'explicar com ho fan en això, perquè per a separar-los que jo no m'entenc gaire, no. Vinga, li he fet un parell de dibuixets per veure si així és més visual, un poc més fàcil, vale? Miri, vos heu d'agafar el mòbil i pitjar la càmera. Sí. Heu de girar el mòbil en horitzontal. Sí. Quan estiguis preparat, pitges el botó, dius el missatge que vulguis i quan t'acabis el tornes a pitjar. Sí. Clar. Idò, aquesta tos. Vale, quan t'acabis és de pitjar... I ja estarà, ja me l'hauràs enviat, perfecte. Ai, tenc un pot de tos. Ai, Toni, i aquesta tos ahir no la tenies. No, ja m'estic preocupant. No serà res. Sí. Ai, que a vegades se la no m'apuja. Mare de Déu. Escolta, Toni, ara agafes el telèfon tot d'una i telefones en aquests nombres que te diré jo ara, vale? Que nosaltres estem de broma sempre i d'això, però això no és una broma, vale? Vinga, apunta un paper i apuntes 902 079 079. Val? Sí, i ara baix escrius 971 43, molt bé, 79. I per favor, telefona, ells vindran a casa teua i te revisaran i te miraran perquè estem en un moment que no hem de bobejar, Toni, que tu estàs delicat ja de la sucre i és d'anar molt alerta, que jo no vull que te passi res. No te preocupis, no, jo telefonaré en aquest nombre que tu me dius, sí, però són molt de nombres, això. Tranquil·la, que no serà res. Tranquil, te miraran i tot, vale? Vinga, digue-me coses, per favor, t'estim. Ale, tranquil·la, que no serà res. Ai. Ale, idò. Adéu, que vagi bé.